de Compromís. Bé, vaig a per davant des de Compromís per Aldaia el nostre suport absolut a la vaga convocada per al dia 8, però vaig a per davant també que no és així el nostre sentit de vot per a les mocions presentades per el dia 8, per el dia de la celebració del Dia de la Dona. I anem a explicar una mica el perquè del nostre sentit i de la nostra votació en contra. Ja ho hem fet palès en altres plenaris, en altres situacions, ho ha apuntat el nostre company Roberto. Sembla una mica ja un circ que un tema tan sensible com aquest es jugui una mica com si fos una partida d'escacs a veure qui s'emporta el premi. És absolutament insuportable. El fet de minimitzar el talent, la intel·ligència i la contribució de les dones no és una cosa de risa i hauria de considerar-se d'una vegada per totes una errada sistemàtica. Doncs sí, sembla mentida, però aquestes desigualtats encara no han estat superades. I no, senyors, en el segle XXI no tot depèn ni de l'esforç ni del talent, malauradament. Un sistema que, a més, a hores d'ara, en compte de reivindicar i demanar socialment que ells siguin educats en respectar a les seues companyes, s'ha fet el contrari, continua mantenint el demanar socialment i defendre que elles no vagin per segons quins llocs a determinades hores, a limitar la seva llibertat i el seu moviment d'actuació per si de cas. Este és el nostre sistema i el que continua defensant. Un sistema on perviuen malauradament moltes polítiques de postureo, ja ho hem repetit en nombroses ocasions, les que només utilitzen aquests dies de març de la tradició i la lluita feminista com a illes que ens permeten, gràcies a les dones, prendre el protagonisme, visibilitzar-nos sense excuses, perquè és el dia de la dona, mostrar el nostre treball, però no exigeixen a més altres espais de visibilitat i remuneració econòmica fora d'aquesta setmana del 8 de març, i això és un fet palès. La precarietat laboral i la vulnerabilitat social i el sostre de vidre i la bretxa salarial, entre d'altres, són motivacions més que suficients per acudir a la vaga convocada per al dia 8. Però nosaltres llegim aquestes mocions i només veiem paper mullat. Termes com ara facilitar, absolutament ambigus. Facilitar el que? Un dret fonamental que ja està garantit, gràcies. O tindré que escoltar, com fa poc acaba de dir el nostre regidor, l'Ajuntament no fiscalitzarà ningú treballador o treballadora de la casa. Gràcies. No sé si aplaudir o posar-me a plorar. Gràcies per no fiscalitzar a ningú treballador de la casa. A dia d'avui encara tenim que viure aquestes coses, aleshores, o coses com ara, per exemple, no sé si ho he entrat últimament a la web, a l'àrea d'igualtat, que en el dia, de cara al dia de la dona, hauria d'estar bullint. Està absolutament buit. L'última publicació de l'àrea d'igualtat de la web de l'Ajuntament d'Aldaia és de, si no recorde malament, novembre de 2016. I això és el sentit. Sí, en l'agenda, en un quadradet aixina, està l'activitat per a la Setmana de la Dona. L'àrea d'igualtat buida. L'Ajuntament s'ha adherit també a la campanya Valencià per la Igualtat, que és una campanya que consisteix en editar cartells d'ús col·lectiu on es fan 10 recomanacions, si vols les agafes i si vols no, per a usar un llenguatge igualitari. Això és la implementació del pla del projecte de llenguatge igualitari per a la casa, que si no recorde malament es va aprovar de forma urgentíssima perquè així obligava la llei a fer-ho i els límits i els terminis de la llei ens obligaven a fer-ho. Per no parlar del segon pla d'igualtat que va substituir al primer pla d'igualtat, que a efectes pràctics no va ser implementat tampoc i que també, recordem, va ser aprovat d'urgència, no perquè hi haguera un pla estudiat, etc., perquè era pràcticament un copia i pega del primer, sinó perquè una altra vegada els terminis legals així ho requerien. Bé, per tots aquests motius, Compromís per Aldaia votarà en contra, tornem a repetir, del que considerem paper mullat, perquè si tornem a rellegir, no hi ha cap mesura tangible
que siga efectiva, i és per això que votarem en contra.